Si fas aquest estofat de vedella amb patates, a més d'un i a més d'una li cauran les llàgrimes. Font-li López! El primer que farem serà salpebrar els trossos de vedella i li posarem un polsim de farina. En una cassola marcarem la vedella per donar-li un bon coloret. Ho reservem per més endavant. Ara farem un sofregit de ceba i pastanaga juntament amb una fulla de llorer. Deixarem sofregint uns 10 minuts hidratant-lo amb aigua de tant en tant. Afegim el tomàquet ratllat i deixem coent uns 2 minuts. Seguidament afegim la vedella, movem tot una mica i aromatitzem amb farigola i romaní, 2 claus i mig anís estrellat. Reguem amb vi ranci i deixem destapat uns 5 minuts. Aboquem 1 litre de brou, fem una sacsejadeta, tapem i deixem fent xup-xup suau durant 1 hora i mitja. Mentrestant, fregim unes patatones. I passat el temps, incorporem uns bolets i les nostres patates. Tapem i deixem els últims 10 minuts. Salut i bon menjar!